Namasté, benvinguts, benvingudes a tots, a totes, a aquesta gravació que em disposo a gravar avui, dimecres 3 de febrer del 2021, des de casa meva, des de Porreig, us dono la benvinguda aquí al meu espai. Aquestes gravacions estan pensades pels meus alumnes que tinc a la comarca del Berguedà i d'Osona. Ara bé, si estàs aquí per recomanació d'algú, doncs et dono també la benvinguda i et pots subscriure aquí al meu canal i rebràs les notificacions. La gravació, aquesta meditació que farem avui, constarà de 3 parts. És una meditació de Reiki, d'autoreiki, per sanar-nos a nosaltres mateixes. La primera part faré una meditació guiada on hi haurà 5 punts. Les meditacions guiades estan dissenyades per les persones que no tenen l'hàbit de meditar. Llavors hi ha diferents punts perquè tu et puguis concentrar millor i la ment no estigui dispersa. Un meditador que porta temps meditant cada vegada necessita menys suports per meditar i al final només queda ell i la respiració i fins i tot ja arriba a un punt on la respiració desapareix. Bé, com que entenc que aquestes meditacions hi ha gent que no medita i que no té l'hàbit de meditar, doncs aquesta primera part faig servir aquests 5 punts. Per tant, si ets un meditador experimentat, com que ja medites normalment, doncs en aquesta meditació no t'importarà que hi hagin aquests punts per concentrar-te. De fet, fins i tot és recomanable que ho puguis fer, perquè així també surts de la meditació que fas cada dia. Està bé també canviar. Molt bé. La segona part demanaré que posis la mà a diferents punts, que són els xakres, i faré uns decrets positius i que t'imaginis com hi ha una llum al centre de la teva mà que va sanant totes les parts del cos, primer a nivell físic, els òrgans interns, a nivell emocional, a nivell energètic. I la tercera part d'aquesta meditació serà per enviar llum al planeta Terra, a tots els éssers humans, a tots els països que ho necessitin, a través del pensament positiu i a través de la suma de les persones que estan fent aquesta meditació, encara que sigui atemporal. L'energia no entén de temps, el temps és un concepte humà, per tant, el que jo pugui estar fent ara, en una meditació, afecta el passat, el futur i el present perquè està tot entrelligat. És molt interessant tot això. Llavors, pels que no heu sentit mai a parlar del tema del Reiki, faré una molt breu exposició sobre què és el Reiki, el seu origen i el seu creador, i ja de seguida anirem a la meditació. Segurament faré un vídeo molt més extens sobre el Reiki perquè pensa que s'han escrit llibres, hi ha llibres sencers parlant del Reiki, quan faig iniciacions, estem tot un cap de setmana, per tant és molt extens tot això. Ara només faré una breu pinzellada per aquells que no heu sentit mai a parlar del Reiki. El Reiki és un sistema de sanació d'origen japonès. El seu creador és el Mikao Usui. El Mikao Usui era professor en una escola catòlica i un alumne li va demanar què era, com sanava Jesús. Al Japó hi ha un codi als professors i és que quan no saben una pregunta d'un alumne, el que fan és investigar per donar-li la resposta, tardi setmanes, tardi mesos o tardi anys.
I això és el que va fer el Mikao Usui, va començar a investigar i en les seves investigacions va anar a parar en un monestir budista. En aquest monestir budista, doncs, els monjos sanaven a les persones que anaven allà. Clar, ell, amb una mentalitat també analítica, volia veure si realment allò era suggestió, perquè la ment és molt poderosa, o realment hi havia alguna energia que els sers humans no podem entendre, no tothom pot entendre. Llavors, a través de les meditacions i de les tècniques d'aquell monestir, va arribar a fer un dejú de 21 dies i al cap de 21 dies va canalitzar i visualitzar una sèrie de símbols i una sèrie d'informació en el qual va basar-se tota la tècnica del Reiki que ens ha arribat també avui en dia. Bé, a partir d'aquí hi ha uns principis del Reiki, hi ha també unes normes que ell es va trobar, com per exemple que si no t'ho demanen, tu no has de fer Reiki perquè diguéssim que la malaltia té un procés, i si l'altre, la malaltia no és algo dolent des d'aquesta visió del Reiki, des d'aquesta visió profunda de per què passen les coses, sinó la malaltia és una conseqüència d'algo que un ha d'aprendre. I llavors, tant sigui l'origen emocional o un origen que va més enllà, transgeneracional, doncs la persona que està passant per aquesta malaltia, que nosaltres aquí a l'Occident, doncs la malaltia tenim aquesta tendència a veure-la com a algo dolent, perquè tenim aquesta dualitat de que les coses són bones i les coses són dolentes, però ens costa molt sortir d'aquests paràmetres i veure que potser hi ha un aprenentatge darrere de la malaltia. Evidentment, no estic justificant que hi hagin les malalties. Estic parlant d'una altra visió, de canviar el paràmetre. I això és el que fa la visió del Reiki, intentar canviar el paràmetre de per què està succeint això. En l'actualitat hi ha molts investigadors i metges que estan també investigant els orígens, no només estan intentant sanar la causa, sinó l'origen de per què un arriba a tenir un determinat tipus d'enfermetats. Molts investigadors estan trobant que tot això és multifactorial, que no és només una cosa. Per no allargar-me més, una de les coses que va trobar el Mikao Usui és això, que si la persona no volia ser sanada, per molt que tu li facis imposició de mans, ell no sanarà. Potser trobarà un alleujament en un principi, però no sanarà, perquè és molt més profund això. Ja és molt que hi hagi un alleujament. De fet, ja podem afirmar tranquil·lament que si una persona està, per exemple, malalta de càncer, que això a mi m'ha passat, m'han vingut persones amb el càncer i cada vegada que els hi he fet un Reiki han trobat un alleujament d'aquell dolor, ja sigui a nivell mental, emocional i fins i tot físic. De fet, al Clínic de Barcelona el Reiki està acceptat. Els metges, hi ha una gran comunitat mèdica que accepta el Reiki com una teràpia que ajuda el pacient a alleujar allò. Sempre i quan la persona que faci Reiki sigui molt sincera i no vagi en plan que et curaré. Jo no curo res, ningú cura res. És la persona que a través d'aquest coneixement també s'obre a que el cos tingui els seus mecanismes d'autoregeneració. Tot això és molt interessant i molt extens i faré un vídeo on m'extendré molt més sobre aquest tema. Només volia parlar d'aquests primers conceptes que són molt interessants. Molt bé, llavors el Mikao Usui també va comprendre que primer, per poder fer autosanació als altres, que això és molt interessant, un tenia d'estar bé. Per tant, hi ha un mecanisme primer d'autosanació amb tu mateixa.
a través de tenir també bons pensaments cap a tu mateixa. Llavors, per això va fer els principis del Reiki. Un dels seus principis és no enfadar-se. Només per avui no m'enfadaré. Perquè, per exemple, els pensaments que porten a tenir ràbia, ira, et baixen l'energia, et fan estar malament. Bé, com he dit abans, ja m'extendré molt més en un altre vídeo, on parlaré molt més de tota aquesta teoria, sobre els seus principis, les normes que va crear i els símbols que va canalitzar. De moment deixem la teoria fins aquí i ara ja ens posem a la pràctica. Només dir que en diferents llocs del món sempre hi ha hagut xamans, vidents, que han pogut tenir en diferents tècniques l'habilitat d'autoregenerar-se i sanar a altres persones, activar els mecanismes perquè l'altra persona també pugui sanar-se o alleugerir el seu dolor, ja sigui a través de canalització, a través d'energies espirituals que nosaltres no podem veure, però sí que hi ha persones que tenen el sisè sentit més elevat, més, diguéssim, la intuïció la tenen més desenvolupada, i poden interactuar amb altres energies que en un moment determinat ens poden assistir perquè hi hagi aquest procés de sanació, si és que realment necessites passar per aquest procés de sanació. Ara no recordo ben bé, hi havia un filòsof grec, no sé si era... ara no me'n recordo qui era, que va dir que per sanar algú la seva malaltia, primer una de les coses que ha de fer és donar-se en compte d'allò que provoca estar en aquella situació. Concretament deia, què estàs disposat a deixar per estar tu sa? Això és molt interessant. Què estàs tu disposat a deixar per estar tu sa? Pot ser l'alimentació, aquest és un exemple bàsic, saps? Potser si t'alimentes millor estaràs més sa, com és el cas dels diabètics. Per tant, com he dit abans, el tema de la salut és molt complex i és multifactorial, no hi ha només una visió que ho abarqui tot. Molt bé, doncs anem a fer aquesta meditació, ens podem assentar en postura de meditació. Columna ben recta, cap ben centrat. Tanques els ulls. I primer de tot, observa la respiració conscient. Com inspires el nas, respiració abdominal, com quan inspires s'infla la panxa, caixa toràcica, com quan expires es desinfla. Mentalment i en silenci, pots mantenir amb el mantra Soham. Quan inspires So, quan expires Ham. Quan inspires So, quan expires Ham. Recordo que el mantra Soham vol dir jo soc i és un decret positiu, una invocació positiva, molt poderosa,
Ens ajuda a connectar amb el ser, la teva part divina. Alhora observa el volum que ocupa el teu cos aquí en l'espai. Observa el volum que ocupen les teves mans en l'espai. Ara imagina't, crea, projecta un raig de llum provinent del centre de la Mare Terra, on t'il·lumina Muladhara Chakra situat a la base de la columna. Pujant per Svadhisthana situat a la zona del malic, Manipur situat a l'esternó i arribant a Anahata al cor. Imagina't, crea, projecta un raig de llum provinent del cel infinit que t'atravessa Sahasrara Chakra situat a la coronilla, il·luminant Agna Chakra situat al front, Vishuddhi situat a la gola i arribant a Anahata al cor. I des d'aquí, connectades amb l'energia de la Mare Terra, connectades amb l'energia del Pare Cel, des del centre del teu cor, connectat amb tot l'univers. Anem a cantar 3 sons. Inspira per cantar. Inspira. Inspira. Ara deixa la mà esquerra damunt del genoll esquerre, el palmell de la mà mirant cap al cel, i la mà dreta la poses a 4 dits sota el malic. Imagina't del centre de la teva mà com hi ha una llum que penetra tota aquesta zona del teu cos i activa la capacitat d'autoregeneració que tenen les cèl·lules del teu cos cap a aquesta zona, els òrgans interns, musculatura, nivell cel·lular, nivell emocional, com aquesta llum va penetrant tota aquesta zona. I en veu alta repeteixes: jo soc salut. Jo soc salut. Jo soc salut. Amb la mà pots fer petits cercles a la zona de Muladhara Chakra, situat 4 dits sota el malic. Ara posa la mà dreta damunt del malic. Fes petits cercles en aquesta zona.
Imagina't aquesta llum que penetra a través de les teves mans, sanant i purificant tota aquesta zona del teu cos, a nivell cel·lular. Mentalment i en silenci o en veu alta repeteixes: jo tinc poder. Jo tinc poder. Jo tinc poder. Ara poses la mà a la zona del plexe, vas fent petits cercles. Imagina't aquesta llum que purifica, neteja tota aquesta zona i repeteixes: jo tinc autodomini. Jo tinc autodomini. Jo tinc autodomini. Ara poses la mà al cor. Imagina't aquesta llum al centre de la teva mà que penetra la zona del cor, a nivell cel·lular. I mentalment i en silenci o en veu alta dius: jo sóc amor. M'estimo i em valoro. Jo sóc amor. M'estimo i em valoro. Jo sóc amor. M'estimo i em valoro. Ara poses la mà a la zona del coll, molt suau aquí en aquesta zona. Pots fer cercles o pots quedar quieta, molt suau. I en veu alta, mentalment en silenci, dius: jo sóc valor. Jo sóc valor. Jo sóc valor. Jo sóc confiança per expressar-me lliurement. Jo sóc confiança per expressar-me lliurement. Jo sóc confiança per expressar-me lliurement. Ara poses la mà a la zona del front. I dius, mentalment i en silenci o en veu alta: tinc la ment clara. Tinc la ment clara. Tinc la ment clara. Jo sóc pau en la meva ment. Jo sóc pau en la meva ment. Jo sóc pau en la meva ment. I ara pots posar la mà damunt de la coronilla, pots quedar quieta o fer cercles. I simplement diràs: jo sóc, en sànscrit, soham. Quan inspires so, quan expires ham. Quan inspires so, quan expires ham. Imagina't com una
dutxa de llum que baixa de dalt del cel. I et sents totalment connectada amb l'energia del cel. I ara, a la tercera part, posem les mans en direcció davant teu. I imagina't, crea, projecta el planeta Terra davant teu. I tu sents aquesta energia de dalt del cel que arriba al teu cor i del teu cor a les teves mans i de les teves mans al centre del planeta Terra. I visualitza com el planeta Terra s'il·lumina, es transforma en una estrella. Tots els éssers humans també es transformen en llum. Sent la humanitat unida, harmonitzada. Sent que hi ha pau en tots els cors dels éssers humans que han elegit viure en aquesta encarnació, en aquest moment. Sent que els éssers humans es desperten com el planeta Terra es desperta. I des del teu cor compassiu envia aquesta llum, aquest amor a totes les persones, a tots els éssers, visibles i invisibles. Sent com els àngels, els guies, les energies subtils ens acompanyen en aquest treball d'autosanació i sanació pel planeta Terra. I ara posaràs la mà dreta al centre del pit, la mà esquerra damunt, i repetiré una oració que tu pots dir mentalment i en silenci o en veu alta. Jo soc, jo crec, jo visc la pau. Pau als meus peus perquè aprenguin a caminar. Pau a les meves mans perquè aprenguin a donar. Pau als meus ulls per poder veure la veritat. Pau a les meves orelles per escoltar les necessitats dels meus germans. Pau als meus llavis per pronunciar les paraules de l'ànima. Pau al meu cor per abraçar el dolor de la humanitat. Pau per tu, Pare Cel. Pau per tu, Mare Terra. Pau per tots els països del planeta. Pau per tots els éssers humans. Sarve Bhavantu Sukhino. Sarve Shanti Niramaya. Que tot el món sigui feliç. Que tot el món visqui la pau. Hare Om Tat Sat. Om Shanti. Bé, doncs moltes gràcies. Si t'ha agradat aquesta meditació, fes-m'ho saber també en els comentaris per saber una mica el vostre feedback, si voleu que faci més meditacions d'aquest tipus sanadores. Confio que us hagi pogut agradar i, com he dit abans, et pots subscriure en el canal. Totes aquestes gravacions són gratuïtes. Ara bé, si vols fer alguna donació, doncs també ets lliure de fer alguna donació. Ho posaré aquí en la descripció d'aquest vídeo. Doncs moltes gràcies i confia en la teva llum. Confia en el teu poder. Que així sigui, si és, fet està. Molt bé.